pues, des de la UGT valorem molt positivament este treball que se va desenvolupant, perquè la gent està signant amb moltes ganes i amb molt d'interès, perquè jo crec que sincerament el poble valencià busca i vol tindre pues, una televisió pública en valencià i crec que és un dret que tenim i per tant la gent està treballant en aquesta direcció i molt animada. Una iniciativa legislativa popular per aconseguir una radiotelevisió pública i en valencià, quina importància té des del punt de vista del país? Pues nosaltres creiem que és un element estratègic per a defendre la nostra llengua i la nostra cultura. I això, igual que ho diem quan tinguem el conflicte del tancament de la nostra televisió pública valenciana, ho seguim pensant en la mateixa direcció i en els mateixos criteris. No? És molt important aconseguir que tornem a tindre una televisió pública en valencià i una ràdio pública també, on podem tindre una informació del nostre país i on podem tindre la defensa de la nostra llengua i de les nostres tradicions, que són molt importants. No? Va costar molt d'aconseguir el consens que se va aconseguir en el seu dia per a crear una radiotelevisió valenciana. Ara s'hauria de tornar a començar. Quins pilars penseu vosaltres que deurien assentar aquesta radiotelevisió de tots? Jo penso que al final el consens que n'hi ha en el seu moment se pot reprendre en la mesura en què tinguem clar què és el que se busca, no? I és evident que tenim que aconseguir una televisió pública en valencià i per als valencians que siga sostenible, però que tinga... Jo crec que ahí poden ficar-se d'acord i crec que la majoria de la vida pública valenciana estaria d'acord en aquest plantejament o està d'acord en aquest plantejament. No?